Maica García i Edu Lorrio continuaran capitanejant el vaixell del Club Natació Sabadell com a mínim fins al 31 d'agost del 2026. L'Astral Pool ha segellat la renovació de dues figures capdals, els capitans dels equips absoluts de waterpolo, que ja són llegendes de l'entitat. La boia sabadellenca Maica García suma 67 títols, entre ells 7 Champions, 16 Lligues i 15 Copes de la Reina. A més, també nombrosos èxits amb la selecció espanyola, amb qui disputarà els seus quarts Jocs Olímpics a París. Formada la pedrera del club, a termini d'aquest nou contracte, complirà 22 temporades a Calllom. Pel que fa al porter, Edu Lorrio s'ha convertit en tota una assegurança de vida sota pals. El madrileny sumarà la seva sisena campanya a Sabadell, sent clau en la consecució de la Supercopa d'Espanya del 2020, el primer títol europeu del masculí, l'Eurocup del 2022, i també reduint les distàncies amb el màxim competidor estatal, l'Atlètic Barceloneta. Amb 30 anys participarà per primera vegada en una cita olímpica a les ordres de David Martín.